Moltes gràcies. Molt breument, en realitat, com ha comentat l'Anna, havíem de presentar això a la ronda d'externes, però les companyes de l'equip tècnic han preparat aquest PowerPoint que, com podeu veure, no està en el Commons Cloud, sinó en un Google Docs, la qual és una gran contradicció perquè estem potenciant molt l'ús del Commons Cloud i tal, però com que anem tots a última hora i tal, ha anat així. Era una llàstima no poder-ho presentar i, òbviament, en la ronda aleshores hem demanat fer això de forma excepcional, que és que es pogués presentar a tothom i crec que val la pena perquè el fòrum s'ho mereix. I estem a menys de 2 setmanes de començar aquesta primera trobada del fòrum, així que he pensat que era interessant explicar-vos sobretot les novetats de tot el que hem anat avançant en aquest últim any i molt breument us explicaré en quin punt estem. Aleshores, no puc accedir a la pantalla completa perquè no hi ha connexió a internet i si no puc iniciar la presentació, temes tècnics. Respecte al model de governança, comentar que hem aconseguit consolidar això que hem anomenat el grup impulsor, que com ja hem anat comentant des de fa temps som la CHES, RIPES i REAS com a les 3 entitats, les 3 xarxes que impulsen tot aquest procés. Durant molt temps no se sabia molt bé quin rol tenien aquestes entitats dins de l'esquema de governança del fòrum i finalment hem aconseguit, i a més d'una forma molt efectiva, de la qual estem molt contentes, trobar-nos un cop per setmana persones representants d'aquestes 3 xarxes. És un òrgan polític, però no és un òrgan de presa de decisions, és un òrgan que vetlla perquè com a xarxa, d'alguna forma, els nostres interessos es vegin representats dins d'aquest esdeveniment. I un dels temors que hi havia al principi, de quan vam iniciar aquest procés, que era que el fòrum acabés sent una entitat per si sola que s'anés allunyant de la CHES. En aquest sentit, jo crec que s'ha fet molt bona feina. Som 3 persones de la comissió d'externes que estem participant en aquest òrgan i igualment des de REAS i des de RIPES, a través de trobades per Skype i de vegades presencials, ens estem trobant cada setmana. Molt interessant en aquest sentit. I comentar també dins de l'esquema de governança, el que seria aquesta part d'aquí, que és l'òrgan més important, que és on estan representats els eixos, li hem dit confluència local. Aquí és on estan organitzats aquests 4 eixos que s'han anat trobant de forma més o menys regular, ara ja molt consolidats. Cada eix té una participació d'entre 15 i 40 persones o col·lectius que participen de forma regular en aquestes assemblees que s'estan fent a nivell local a Barcelona. La novetat és que cada un d'aquests moviments, cada un d'aquests eixos, té una persona d'enllaç que ha estat, després d'un procés, en algun cas ha anat molt ràpid i en d'altres ha costat més, a través d'una persona alliberada, que és la que representa, la que fa de persona representant de cada eix. I, també molt important, aquestes trobades mensuals intereixos, en les que el que s'està plantejant és com s'encaixa a nivell internacional, com és la dimensió global d'aquests plantejaments que es discuteixen en aquestes assemblees d'eixos. Us recordo, crec que no fa falta, però els 4 eixos són economies feministes, economia social i solidària, moviment agroecològic i de sobirania alimentària i el que seria el comuns o procomuns, que venen representats en aquestes il·lustracions que ens va fer la gent de la tinta i que resumeixen molt bé quina és la voluntat de confluència que hi ha entre aquestes 4 formes d'entendre l'economia transformadora. Llavors, un òrgan que també se n'havia estat parlant molt, que ja està en actiu, és el Comitè de Promoció Internacional. Si tornem a veure l'esquema de governança, seria aquest òrgan d'aquí, o sigui, tenim les confluències locals, que són els eixos, les assemblees, aquí tenim el grup impulsor i aquí al mig tindríem aquest Comitè de Promoció Internacional, que no és altra cosa que les grans xarxes, les grans organitzacions que en un fòrum social mundial convencional serien les que tenen tot el protagonisme, nosaltres li hem donat un espai, però no és l'òrgan polític principal, sinó que és un comitè on hi ha algunes d'aquestes xarxes representades
i que tindran el seu espai fundacional com a comunitat de promoció internacional el dia 4 d'abril, és a dir, el dia abans de que comenci la trobada d'enguany del fòrum. Pels que no ho sabeu, el fòrum té aquestes dues trobades, una que es fa enguany, ara a l'abril, i la important, és a dir, el fòrum pròpiament es farà el 2020. Xarxes confirmades que formen part d'aquest comitè de promoció internacional. D'economies feministes, doncs la red de mujeres transformadoras de l'economia, crec que és, la REMTE aquesta, de Procomuns, el Commons Network, la Peer-to-Peer Foundation, Remix de Commons, del moviment agroecològic Urgency i d'economia solidària dels diferents temes, el Welfare Trade Organization, el Fair Trade Advocacy Office, la Federació de Finances Ètiques, FEBEA, i el grup d'habitatge internacional, Habitat, etc. Aquí estem parlant de grans xarxes. Després hi ha la gent que ve representada des dels eixos, que són col·lectius molt més a nivell de base, diguem. Algunes xarxes que encara estan per confirmar, aquí teniu el llistat, no em paro amb això perquè no em queda temps. Comentar-vos que tenim la web activada en 4 idiomes i que ara mateix està molt completa, hi ha tota la informació, hi ha possibilitat d'inscriure's, de participar. Mireu-vos la web perquè està molt bé, també hi ha el programa publicat i també a nivell comunicatiu estem molt contentes de com ha quedat aquesta web, que també va ser un procés bastant llarg. Interessant, els processos d'intercooperació local que s'han generat i que probablement es seguiran generant fins al 2020 aquí a Catalunya. Pel que fa a la comissió de facilitació, s'ha creat un grup motor en el que formen part Fil a l'Agulla, Kepo, Matriu i etc. I això ha portat a crear un equip de facilitadores de 8 persones, a més de tot un seguit de persones voluntàries que seran les encarregades de fer tota la facilitació i dinamització dels diferents tallers que es faran ara a l'abril. Això, òbviament, anirà creixent fins al 2020 i ara estem veient això com funcionarà. També intercooperació pel que fa a la comunicació ha estat molt interessant, com tot un seguit de sòcies de la XES han creat dinàmiques d'intercooperació. Per exemple, pel que fa a tota la comunicació, el vídeo, etc., estan treballant conjuntament Bruna, Kepo i Metromuster. També, dit al marge, és el primer cop que es dona una dinàmica d'intercooperació d'aquest tipus, tot i que feia molt temps que s'estava plantejant, s'havia parlat des de feia molt temps de fer una sectorial i ha sigut gràcies a això que estem treballant junts. Igualment, Collective, Waitala, Lucky Productions, Claraboia, Aula d'Idiomes, pel que fan altres temes relacionats amb la comunicació. S'ha creat una comissió de comunicació específica del fòrum en la que hi estan representades les diferents persones representants de la comunicació de cada entitat del grup impulsor, però a més oberta a altres persones, a tothom qui vulgui participar. Es va fer un taller específic del fòrum en el Comunes, ho he comentat ja en el grup de treball de comunicació, no em paro amb això, va ser molt interessant, i hi haurà una reunió plantejada pel dia 5 d'abril a les 4:30 de la tarda, en la que es recollirà tot allò que es va plantejar en aquest taller que es va fer en el Comunes el dia 16 de març passat, i a partir d'aquí es generarà un nou espai de comunicació vinculat al fòrum, i en el que també es parlarà de com es pot plantejar una comunicació en termes transformadors. De cara a aquesta primera trobada de treball, que serà del 5 al 7 d'abril, hi ha un dia previ en el que es trobaran algunes entitats, però el que seria la trobada pròpiament és del 5 al 7 d'abril, i bàsicament l'objectiu principal és conèixer-se amb tots aquests col·lectius que vindran a nivell internacional
i començar-se a plantejar, vull dir, a través de el que seria l'excusa de crear la programació de cara a la trobada de 2020, no? Doncs com comencen a donar-se aquestes dinàmiques de confluència a nivell local i a nivell internacional. Vale. Hi ha aquesta trobada prèvia de la que us he parlat, al Bursí, que és l'antiga llotja, allà al barri Gòtic, on es farà la roda de premsa i aquesta trobada fundacional de la que us parlava del Comitè de Promoció Internacional, que són aquestes xarxes internacionals que us he comentat. També hi haurà una trobada de fundacions i entitats finançadores que també parlaran de la sostenibilitat del fòrum de cara al 2020 i també treballar una mica conjuntament el tema del finançament d'un esdeveniment d'aquestes característiques. La sessió inaugural, tot el fòrum en aquesta edició del 2019 es farà a l'edifici històric de la UB. La inauguració serà el divendres a les 7 de la tarda. Està tothom convidat, s'està treballant amb una proposta cultural que es treballarà també des d'Indigestió, vull dir, una mica inspirat amb els fòrums que es fan d'Indigestió, i esteu totes convidades en aquesta sessió inaugural en el Paraninf. Pel que fa a l'espai de treball ja ho he comentat, l'edifici històric, l'allotjament és entre l'alberg de Mare de Déu del Coll i una xarxa d'allotjaments solidaris, informal. Això hi ha la intenció de sistematitzar-ho de cara al 2020, on rebrem moltes més persones a nivell internacional el tema de l'allotjament solidari, però ara mateix s'ha hagut de fer més de forma informal a través de contactes i tal. L'espai de restauració a càrrec d'Alter Events i tota la senyalètica es reciclarà, vull dir que no es llançarà tots els papers que es facin servir tal i es faran servir de cara al 2020 també. Tinc temps encara o no? Vale. Vaig tancant, o sigui, hi ha 3 dies de trobada, o sigui, explorar el terreny, establir els vincles de confluència entre aquestes diferents organitzacions internacionals que vindran, i el dia 3 és el dia més pròpiament organitzatiu, en el que, com us comentava, el que hauria de sortir d'això és quasi el programa que proposem de cara al fòrum del 2020. El que sempre diem és que volem que els continguts del 2020 sigui una cosa que realment vingui des de la base, i per això hem muntat aquesta trobada prèvia al 2019. Hi haurà un espai pels mitjans de comunicació, també ho he comentat en el grup de treball de comunicació, molt interessant, de mitjans alternatius de tot l'Estat, i esperem que també a nivell internacional es trobaran al fòrum i plantejaran models organitzatius dels mitjans també en sentit transformador. I la part més important, tenim a 215 persones inscrites, la majoria a nivell internacional, de 45 passaports diferents. 113 dones, 99 homes i 3 persones que s'identifiquen com a altres. Estem molt contents d'aquestes dades, tot i que no estan actualitzades, són del 22 de març, això anirà augmentant. És important que des d'aquí la gent també s'inscrigui. Encara no està passant, o sigui, hi ha hagut més aviat una crida internacional i ara és el moment que totes les que estigueu interessades en participar d'aquesta primera trobada també us inscriviu. Fins al 29 de març. Mireu-vos la web, allà teniu el formulari d'inscripció. I per acabar us poso aquest mapa que mostra una mica la procedència de la gent convidada. D'aquestes 215 persones que representen col·lectius que han sigut proposats per part dels eixos, és a dir, que no ve de les grans xarxes ni del grup impulsor, sinó que han estat aquestes assemblees d'eixos d'aquí de Barcelona on hi estan representats els moviments de base, han proposat i han contactat amb totes aquestes persones que pertanyen a col·lectius que als eixos els ha semblat que era interessant convidar. I aleshores, és bonic veure que realment hi ha una distribució interessant de persones que venen també del continent africà, de Llatinoamèrica, d'Àsia, no hi ha tanta presència, però estem realment molt contents en aquest sentit.
i res més. Són la 1, que m'han dit que no podia passar a la 1, la 1 i 1 minut. Aquí teniu la web i això, qualsevol pregunta, escriviu-nos i aquí estem. I moltes gràcies.